tranquil·litat, aporta il·lusió, aporta perspectiva de futur. També juga un poc en la necessitat de sentir-te fort i saludable i afrontar-te als teus reptes i anar solucionant-los. L'escalada forma part d'un conglomerat de tantes coses que tal vegada és molt difícil explicar-ho en paraules. No, per a ser àrbitre d'escalada no cal que siguis escalador. És molt probable que la majoria siguem escaladors, sobretot els més joves, però per altra banda també hi ha àrbitres que estan en altres disciplines, com per exemple són carreres per muntanya o marxa nòrdica, i formen part d'un conglomerat d'àrbitres que treballen per a la federació. Dins de l'arbitratge existeix un reglament, després existeix una organització, i com a àrbitres tenim que conèixer, tenim que ser sabedors de tot el reglament a nivell autonòmic, i després també hi ha un altre que és a nivell nacional i després hi ha un altre que és a nivell internacional. Nosaltres, com a àrbitres autonòmics, només arbitrem segons el nostre reglament, que és molt semblant al reglament nacional. Quan estic arbitrant, estàs un poquet en tensió, estàs un poc nerviós també, perquè quan arbitres pres decisions a través del reglament i de vegades també poden haver errors, per tant estàs en tensió i a la mateixa vegada estàs content, perquè arbitrar de vegades té coses boniques, com veure la gent com disfruta, veure la gent com encadena els seus blocs, i de vegades també pateixes quan cauen i no aconsegueixen l'objectiu, entre altres coses. Moltes vegades les emocions i els sentiments estan ahí, perquè veus a les persones com escalen els blocs i moltes vegades cauen, estan frustrats o moltes vegades encadenen i tu també disfrutes del seu encadenament. Per a mi l'escalada és una passió i una forma de vida, i ser àrbitre d'escalada m'aporta un plus per estar lligat a l'escalada de competició. A mi m'agradaria que la gent jove s'animara a formar-se com a àrbitre, i també m'agradaria que en aquesta professió les dones formaren una part important, ja que predomina sempre els homes, i així un poc treballar un poquet en equitat i en igualtat entre ambdós sexes. Espero que es motiveu i feu el curs d'àrbitres aquesta temporada i acompanyar-nos a nosaltres en aquestes aventures, que al fi i al cap és una experiència de vida molt important.